Hola, què tal? Molt bona tarda i benvinguts un dia més a La Furgo. Avui toca parlar d'oli, un altre cop parlem d'oli i estem encantats de fer-ho. I és que, com veieu, estem al Mercat de Tarragona perquè avui s'ha presentat la Fira de l'Oli de Tarragona, Fira i Festa de l'Oli de Tarragona, que es celebrarà el proper 29 i 30 de novembre. Per parlar tenim aquí a la Montse Geloc, la portaveu i la representant de comunicació de la d'OP Siurana. Bona tarda. Molt bona tarda, molt contents de ser aquí explicant doncs, aquesta 24a edició de la Fira de l'Oli Nou de la DOP Siurana a Tarragona. Exactament, per això et volia preguntar, són 24 anys ininterromputs, ni tan sols el Covid va parar aquesta fira. Què implica per a vosaltres això, la importància que té aquesta fira i celebrar-la aquí a Tarragona? La veritat és que pels productors de la DOP és un dia molt especial, perquè és venir a la ciutat, no? Venir a la capital i presentar l'oli nou. És un producte, no?, molt cuidat, un oli de molt alta qualitat, d'arbequina, que és molt equilibrat entre els atributs de l'oli i que dona identitat a la nostra cuina. La veritat és que no tots els olis són iguals i els olis de la DOP Siurana, any rere any, són premiats amb nombrosos concursos tant nacionals com internacionals. Per tant, tenim un dels millors olis, no?, i pels productors poder retrobar-se amb els consumidors, no?, Tarragona, a poc aquesta data, l'ha fixat al calendari i ja ens pregunten quan vindreu a Tarragona, quan serà la Fira de l'Oli a Tarragona, no? I això, la veritat és que omple de satisfacció als productors. Perdona, si em deixes, que enguany són de 5 comarques del territori siurana, no? Des de Salomó d'aquí al Tarragonès, Baix Camp, el Priorat, Cabassers, la Bisbal de Falset, no? Baix Penedès, amb Ceolpe, el centre olícola del Penedès, i m'he descuidat la Ribera d'Ebre, la Palma d'Ebre, doncs el territori, no?, que mostra la diversitat d'olis, que tots són d'arbequina, tots són siurana, tots són d'una qualitat altíssima, però amb matisos diferents, no? Depèn del terreny. Clar, un moment del que comentaves de tots aquests productors provenients de diferents comarques, un moment per venir aquí i donar-los a conèixer, més que donar-los a conèixer, de reivindicar aquest producte local, aquest oli d'aquí del territori. Sí, és l'oli de casa nostra, no? És l'oli de les nostres cooperatives, dels nostres pobles, i més enllà de l'aliment, que ja t'he comentat que té un valor, no?, a nivell gastronòmic, doncs, avalat pels premis i pels cuiners que tenim al darrere que ens el consumeixen, no?, des de la Casa Ruscalleda, el restaurant Disfrutar, el millor restaurant del món, gasten oli de siurana. I d'altres, més enllà d'aquest valor gastronòmic, el que fa consumir aquest oli, a part d'altres productes de proximitat, no?, com hem reivindicat la feina que fan els mercats, és de fer de tallafocs, de mantenir la vida als pobles, en aquestes comarques més d'interior, no?, on el cultiu principal i a vegades l'activitat principal econòmica és la cooperativa, el molí d'oli del poble. Per tant, consumint aquest oli, el que estem fent és preservant el nostre entorn més proper, no?, un paisatge bonic, un paisatge que atreu a visitants, no? Pensem en si tot fos ciutat, que no tinguéssim, no?, aquests espais verds, aquests espais cuidats, organitzats, i a més espais productius, que ens donen d'aliments segurs, sants i boníssims. Per tant, la funció dels pagesos, no?, del sector primari del territori, és essencial. I consumint aquest oli, que al damunt és superbo, doncs ajudem a preservar aquest entorn i a frenar una mica els efectes del canvi climàtic. Ja he comentat que per tercer any consecutiu la nostra producció es veu afectada, la sequera ja va tallar la floració i, bueno, els fruits han arribat, són pocs. 3 anys seguits que anem baixant, no?, la producció, i ja estem al 50% d'una collita normal, i que aquesta afectació ha estat especialment greu a les comarques del sud de Catalunya.
Vinga, anem ara concretament al dia 29 i el 30. Què ens hi trobarem aquí, a la plaça Corsini? Arribarem aquí a la fira i a la festa de l'oli? Què ens hi trobarem? Quines activitats ens hi teniu preparades? La intenció i l'objectiu és que pugueu gaudir, que qui vingui passi una molt bona estona i que s'hi entretingui. Tingui molt poc temps o més temps, doncs, per passejar, per degustar, per participar a les activitats. Tenim des del berenar infantil del divendres a la tarda, un tas d'oli per adults i també per infants, no? A conèixer, valorar els atributs de l'oli, què el fa bo i que no ens enredin, sobretot també que no ens enredin. També tindrem el dissabte el primer concurs de llioli de la fira. Animem a tots els tarragonins, tarragonines i gent de fora vila que vindran a la fira, que portin el morter, la mà d'un morter, i a partir de demà que s'inscriguin a la web de la DOP Siurana per fer el millor allioli de la Fira de l'Oli de Tarragona. També tindrem el vermut solidari amb el Banc d'Aliments, tot i que el gran recapte és el cap de setmana aquest del 23-24, la fira sempre ha estat lligada a una acció solidària amb el Banc d'Aliments. Enguany més que mai, amb l'afectació de la Dana al País Valencià, doncs també ens sumem i tota la recaptació del vermut solidari anirà pel Banc d'Aliments. També tindrem l'imperdible ja que s'ha convertit després de 8 edicions amb el teu pes en oli, el gran sorteig, el gran concurs que per compres als mercats de Torreforta i Mercat Central de Tarragona us donaran una butlleta. Cada butlleta és una possibilitat de guanyar aquests premis. Són 5 premis, un de 5 litres, un de 10 litres, un de 15 litres i un de 20 litres d'oli d'oliva verge extra de pes siurana i el premi especial del teu pes en oli. Per aquest premi especial s'ha de ser a la plaça, s'ha de venir a la fira dissabte a 6:15. I continuarem la tarda amb un tas de pa i oli. A més, hi ha degustacions als estants, hi ha sortejos de lots d'oli per compres a la fira, no? Hi ha molta animació i hi ha una col·laboració amb Tarracotaula, que hi haurà molta gastronomia. La veritat és que cada hora de la fira tenim una programació molt diversa. Molt bé, doncs ja per acabar, Montse, m'agradaria preguntar-te una pregunta una mica més seriosa i en línia amb el que tu comentaves abans de que, bueno, la sequera està afectant, que ara mateix no passa pel millor moment la collita, que esteu al 50%. Volia preguntar-te sobre la teva opinió, quina opinió et mereix que el president de la Generalitat, Salvador Illa, aquest cap de setmana passat, el diumenge, visités la Fira de l'Oli de Jaén, que es feia a Sabadell, però era la Fira de l'Oli de Jaén. Quina opinió tens sobre aquests fets? Bueno, des de la DOP Siurana, com des de les altres entitats del sector, doncs ahir ja vam mostrar el nostre estupefacció i una mica dolguts, no? per aquest no recolzament a les nostres fires i festes de l'oli nou, no? És un moment molt delicat pels productors d'oli de Catalunya i sobretot els del sud, no? Que han patit més la sequera, i que el president del país, doncs, vagi i promocioni no? I doni suport, i que està tot molt bé i que hi ha d'haver, que tots podem escollir, no? Però és un moment delicat, molt delicat per nosaltres, i no ens ha semblat la millor manera de recolzar el sector de l'oli català. Molt bé, Montse, doncs moltes gràcies pel temps i per les teves paraules, i res, vosaltres ja sabeu, la Fira de l'Oli Nou el cap de setmana del 29 i el 30 aquí a la plaça Corsini. Jo he de confessar, no sé si esteu buscant jurat per al concurs de llioli, però jo com a fanàtic de llioli estaré per aquí i a veure si puc tastar-los tots i provar-los. Intentarem que es faci molt de llioli i després serà degustació, però m'apunto la teva candidatura a jurat. Moltes gràcies. Adeu, fins la propera Furgo.